Gràcies. Consellera, Foment, que no és independentista, ha denunciat un dèficit històric d'inversions de 50.000 milions d'euros. Vostès què fan per revertir-ho? Per respondre, té la paraula la senyora Sílvia Paneque i Sureda, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern. Sí, gràcies, president. Efectivament, tenim un dèficit d'inversió acumulat. Més enllà de les xifres, Foment, efectivament, ha apuntat aquest dèficit. També ha apuntat a la bondat d'aprovar pressupostos precisament per revertir aquesta situació. Gràcies. Per repreguntar, té la paraula el diputat senyor Salvador Vergés i Tejero. El que fan vostès, consellera, és entabanar els socis d'Esquerra amb l'invent d'un consorci per fer caure la Generalitat dins la taranyina de l'incompliment de les inversions i que acabem no podent ni reclamar res perquè resulta que formarem part de la culpa. Com que Junts ho hem impedit, el que han fet és embaucar-los amb l'eufemisme d'una societat d'inversions que no haurà de passar pel Congrés dels Diputats, però que segueix fent la mateixa funció de marejar la perdiu, quan el que cal és simplement aplicar la disposició addicional tercera de l'Estatut, que el Govern ens transfereixi els diners que no ha executat i nosaltres ja ens farem les inversions. I van fer el mateix amb l'empresa mixta del traspàs de Rodalies. Recordi que primer era el 100%, després va ser el 50% i finalment va ser el 50,1% perquè l'Estat tingués majoria absoluta i estiguéssim traspassant la Renfe a la Renfe. La Generalitat, d'aquesta manera, sempre cau dins la taranyina de la culpa. I la seva darrera ensarronada a Esquerra Republicana és fer-nos rebaixar el preu de l'acord de pressupostos, li ha dit la meva presidenta, la Mònica Sales, de la sobirania fiscal a la línia orbital, una línia de tren que el seu secretari actual, Manel Nadal, amb el mateix tripartit, va anunciar el 2008, fa 18 anys, que anant bé estarà executada d'aquí a 14 anys, el 2040, i que avui, 2026, els centenars de milers d'usuaris de Rodalies no poden arribar ni a la feina, ni al metge, ni enlloc. Això és una autèntica vergonya. Consellera, Junts no estem en contra de la línia orbital, l'hem votat aquí diferents vegades a favor, però la prioritat del país en mobilitat ara és una altra, és revertir aquest caos absolutament injustificat. Per tant, li demanem que prou pastanagues, prou projectes pastanaga. I a sobre la Renfe torna a ser de pagament, és a dir, cornuts i pagar el beure. Consellera, vostè en sap molt, jo li ho reconec, té els socis on volia, amb el país potes en l'aire, però la legislatura assegurada. Respongui'm, sisplau, amb el cor a la mà. Si vostè fos d'Esquerra Republicana, hauria acceptat aquest tracte d'engrunes que li han ofert vostès i Pedro Sánchez a canvi de l'acord de pressupostos? Ja li responc jo. No, de cap manera. Esperem que el jovent republicà tingui més autoestima. Gràcies. Per respondre, té la paraula la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern. Sí, miri, diputat, sobre la negociació amb el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, agrair novament el sentit de país el que vostès no estan tinguent, una negociació altament exigent que ens ha portat acords molt beneficiosos pels catalans i catalanes. Vostè ho deia, la línia orbital ferroviària aprovada efectivament pels governs de progrés i amb un pla director urbanístic aprovat i amb reserves de sòl des del 2009 al 2010. Potser el que ens hem de preguntar és si tan d'acord estaven perquè no la van executar durant tots els anys que vostès van liderar la conselleria. Segon, vostè, a part d'obviar el passat, obvia també el nivell inversor dels diferents governs. Miri, li ensenyaré un gràfic que li puc fer arribar, que és clarament, veu aquesta muntanya d'aquí? Són governs de progrés. Sap quin era el nivell inversor en infraestructures de mobilitat? De mitjana 450 milions d'euros. Veu aquesta vall fosca de sequera inversora? Són els seus governs. De mitjana 60-70 milions d'euros. I aquesta recuperació que veu a partir del 2023 són novament governs de progrés apostant per les infraestructures de mobilitat. Per tant, senyor Vergés, menys rodolins i una miqueta més de capacitat de treball. I una última cosa li diré. La Comissió Bilateral Generalitat-Estat
que es celebrarà avui aquesta tarda, vindrà a contribuir precisament a corregir aquest dèficit. Un dels punts centrals serà la reactivació del Consorci Paritari d'Inversions a Catalunya, que actuarà com una eina de direcció, de supervisió i de control i seguiment de les inversions, per tant, una bona eina pel país. El que és difícil d'explicar és que quan aquest Consorci d'Inversions beneficiós per Catalunya va passar pel Congrés de Diputats, Junts hi va votar en contra. Gràcies.